En principi, a veure, no teníem el plantejament de tenir nens, bueno, una cosa que havíem dit, bueno, jo estic amb ella, estem bé i així, però unes amigues nostres en van tenir un, vale, que ara tindrà 2 o 3 anys més que el nostre, i vam dir, si elles han pogut, nosaltres també. Va ser una inseminació artificial de donant. Sí. Dona més com jo. Jo soc la mare biològica, no vam tenir cap problema per decidir-ho. Sí, hi ha altres parelles que han tingut més, igual primers que una embarassada, després l'altra, però bueno, nosaltres ja ho vam fer així i ja està. Recordo que l'Aleix va sortir de la cinquena inseminació. És que em van perdre un. Em vaig quedar la primera vegada a la tercera, el vam perdre i després la segona vegada, a la segona. A la segona, sí. A mesura que van passant, que vas fent més intens, vas desmoralitzant una mica. Clar, després de la pèrdua d'un, encara més. De fet, havíem pensat fins i tot, sí, havíem pensat deixar-ho estar i mira, ja més endavant adoptarem o el que sigui. Però bueno, al final ens vam sortir i vam dir, mira, ho intentem un altre cop, l'última, a veure què passa. I sí. Quan van fer aquesta llei, van deixar un forat, no se'n van adonar, del tema de les lesbianes que volien inscriure els seus nens conjuntament des del naixement, des del primer dia. I llavors això es va fer el 2007. Llavors, en un principi, jo constava com a mare soltera, i la Sònia, la meva dona, va haver de coadoptar, vam haver de passar un procés de coadopció del nen. Des de ben petit que ell ja sabia en famílies amb 2 pares, amb 2 mares, nens que no tenen pares, nens que viuen amb els avis, clar, i tot això ho viuen des de petits i tenen una mentalitat molt oberta. És que ha coincidit també que estem a Sants, que el col·legi on va l'Aleix és molt obert de mentalitat, però clar, encara hi ha moltes famílies que no estan en la mateixa situació i hi ha moltes coses a fer encara.